A 1:15 de la matinada, la comitiva judicial que ha portat a terme l'exhumació de Salvador Dalí abandonava el Teatre Museu Figuerenc. Hi havia accedit poc després de les 8 del vespre per recollir mostres d'ADN que permetin comprovar la demanda de paternitat que ha fet l'evident figuerenca Pilar Abel. L'alcaldessa Marta Felip relatava com s'havia realitzat l'exhumació. Han estat 1 hora i mitja amb treballs de paleteria fins a aixecament de la llosa i després ja s'ha pogut pujar al bagul. I aquí sí que després, doncs, a l'obertura i els treballs de presa de mostres s'han quedat només els forenses, el funerari i els dos advocats i la secretària judicial. Marta Felip es mostrava visiblement impressionada per aquesta exhumació. La veritat, la sensació dels que estàvem a dins, ahir això ho hem comentat amb la directora del museu, i no és agradable. És una invasió molt, molt forta de la intimitat d'una persona un cop està morta, i per més que desperti curiositat, realment veure-ho no és una cosa que és molt, molt, molt invasiva. No ha estat agradable. S'han remogut moltes coses. Els serveis funeraris han estat els darrers en abandonar el museu. Els directius de la Fundació Dalí en donaran detalls aquest divendres.